Gaya desde el lateral, Gaya que la pot posar, la posa Gaya, per al remat, la para, el balón lica nuevamente, al València, el balón per a Guedes, la demana la de Guedes que tira, gol, oh, quin gol, gol, quin golaç, gol, ja veurem quin golaç, gol, quin chicharro, gol, vaya Fredaster, marca Gonzalo Guedes. Gol del València patrocinat per Ferto, concessionari oficial Peugeot en Torrent i Silla. En el últim instant de la primera palla, una bona jugada del València, el balón que ho ha rebotat, li cau a Gonzalo Guedes, no s'ho pensa, pega una canonada espectacular que emmudeix el Villamarín per al 0-2 en el 45 per acabar la primera part. Betis 0, marca Gonzalo Guedes.